Un nou món apareix i s'estén fa molta por. La foscor, el fum verd, el carrer queda desert. Un fantasma? M'heu d'ajudar! Gos, força poder brillar. Gos, força poder malvar. Ja no ens farà por. Són aquí, no sé on, tot això fa molta por. No trigueu, no pareu, veniu, els heu de capturar. Bona tarda, senyores i senyors, i benvinguts a aquesta excepcional cerimònia de clausura. Ha sigut un gran honor poder exposar al nostre museu la famosa màscara de Pharazès II, una joia de l'antic Egipte. Estem molt agraïts al senyor Collins, que ha sigut tan amable de cedir-nos aquesta peça de la seva col·lecció privada. Ha sigut tot un honor, professor Pascal. Estic content que l'hagin pogut veure tots els habitants de Nova York. Però ja és hora que aquesta meravella torni a casa seva. Mama, m'he cremat la llengua. Faraó! A mi el gos fort que m'agrada més de tots és el Crash. L'has vist en acció? Sempre se li acudeixen uns plans boníssims i fa unes postures superguais. A més, el blau és el color que m'agrada més de tots. El Fury també ho fa bé quan hi ha acció. Sí, però és bastant burro comparat amb el Crash. Estic contenta que us hagi agradat el vídeo. Ens veiem a classe ben dinat. Avui parlarem de Pharazès II. És el faraó que m'agrada més de tots. Company, la Charlie és la teva fan número 1. I el fan número 1 d'ella sóc jo. Doncs què esperes? No és fan meva, és fan del Crash. Però el Crash ets tu. Deixa-ho córrer, Andy. Que no! Que no veus que tens la gran oportunitat de la teva vida, home? El meu pare? La màscara! La que va comprar el teu pare, la de Pharazès II, que és el faraó que li agrada més de tots a la Charlie. Per tant, tu, més la màscara, més la Charlie, igual a un gran casament faraònic! Li has d'agafar la màscara al teu pare i després li tornes. El pare no me la deixarà endur a l'institut. Qui vols que li agradi a la Charlie? Tu o el superheroi del vestit blau? No sé quan l'acabaré, el treball. Què, la tens? Xxxt! Molt bé, t'explico el pla. Has d'entrar a la classe l'últim de tots amb la màscara posada. Mola, eh? No em diguis que és la màscara, aquella tan cara que va comprar el teu pare i que guarda a casa com un tresor. Ja ho veuràs, faràs un efecte faraònic. Avui parlarem de... Ai, què n'he fet de les diapositives? Michael Collins, es pot saber què fas aquí al passadís en hores de classe guarnit d'aquesta manera? Senyor Bladowski! Queda confiscada. Segur que el teu pare estarà molt content de venir a buscar la màscara al meu despatx. I ara, cap a classe. No t'encantis. Us presento el gran Pharazès II! El faraó! Ei, faraó. On és la màscara? La té el Bladowski. I com la recuperaràs? No ho sé, diu que trucarà al meu pare. Ara sí que l'he feta bona. Seguint l'actualitat, avui parlarem del gran faraó Pharazès II. Uah, has vist? La màscara del teu pare és superfamosa. És supermaleïda, això ja ho he comprovat jo sol. Pharazès II és famós per haver construït una piràmide en un sol dia. Ningú ha arribat a entendre mai com va poder fer una proesa tan gran, però segons diu la llegenda, hauria fet servir forces sobrenaturals. Oh, què us sembla si continuem la classe fora? Aquí fa molta calor. Aquesta escola és un forn. Ets tu, Bobby?
Senyoreta Jones, em sent? Senyoreta Jones! És estrany, sempre ens contesta. Gos Force en acció! Primer la senyoreta Jones. Si un fantasma apareix, la Ghost Force el persegueix. Senyoreta Jones! Jones, és aquí? Hola, sóc aquí. Hola, noi. Senyoreta Jones, què hi fa dins de la pantonavera? És per culpa del faraoc. La calor que propaga per tot Nova York m'abaixa la pantoenergia. Trobareu la informació que necessiteu en aquell monitor. Faraoc, ens enfrontem amb un fantasma de nivell 7 que pertany a la família dels estranys. Emet una calor espectral tan intensa que debilita els altres fantasmes. Us heu d'afanyar a buscar-lo i a capturar-lo abans que generi prou por per passar al mode augmentat. Endavant, Ghost Force! Ghost Force, entra en acció! Fury! Crash! Maze! Ghost Force! Segons el mapa de la senyoreta Jones, el fantasma hauria de ser aquí. Poca energia, ja? La calor del faraoc ens abaixa la fantoenergia. Mirem de no volar per no gastar-ne. Aviam, on s'amaga aquest fantasma? I aquí tenim la Ghost Force disposada a tornar a salvar Nova York del perill. Oh, Charlie! Crash, no! No, hem perdut el Crash! Ara la missió serà més difícil. Canvia a mode augmentat! Ara ja sabem com s'ho va fer el faraoc per construir una piràmide en un sol dia. Ens hem d'afanyar. Ens estem quedant molt de pressa sense fantoenergia. No et moguis d'aquí. Sí. Ha de tenir un punt feble. El seu no sé quin és, però el meu són els fantasmes faraònics. Si no vols acabar tot embenat, no t'hi acostis. Ja li he trobat el punt feble. Són les mòmies. Com més n'alliberem, més s'afebleix el faraoc. Entesos, ja el tenim. Flexi ràfaga! Sí, funciona! Crash! Quina alegria! On és la Charlie? Vols dir la teva Charlie estimada? No, que t'empatolles! Gairebé no ens queda energia! És l'última oportunitat! Hola! Sóc aquí!
Antipoder! S'ha quedat sense forces, et toca, Crash! Gran Max! Us ho dic de veritat, el Crash és el millor gos forts. Ja heu vist el meu rellotge i el seu vestit són del mateix blau. És un senyal. Ha sigut el fracàs més escandalós de la història i el pitjor és que la màscara la té el Bladowski. Vols dir aquesta? Però com t'ho has fet? Tinc cops amagats, què et penses? Per cert, se m'ha acudit una altra idea molt bona. Aquesta vegada ho farem a la meva manera. Liv, no, sisplau! Charlie! Saps que el Mike també és superfan del Crash? I li encanta l'antic Egipte. Ah, sí? De veritat? Escolta, per què no anem a casa teva? Ens podries ensenyar la supermàscara de la col·lecció del teu pare. És la màscara de Farazès II. De veritat? Ho diu de veritat? Sí, vala molt, aquesta Adéu. màscara.